és el passat i el present de l'empresa lletera més gran de Mallorca. Agama n'ha començat un procés de modernització. Ha començat pels envasos tant de la llet com de la cacau, però la futura inversió va més enllà. Tenen previst renovar-ne totes les instal·lacions de l'illa. De moment no se mos ha informat quines millores s'hagin de fer a la fàbrica de nosaltres, o que això sí, de que volien defensar el producte local, sí. L'objectiu és acostar el producte de quilòmetre zero al consumidor. Els nous envasos ja identifiquen en un mapa les 11 granges de Mallorca que subministren la llet de vaca. També ja han anunciat els ramaders que en 7 masies s'instal·laran cartells identificatius a l'entrada de la vaqueria. Tot això serà bo, diuen els pagesos, mentre l'empresa en mantengui el preu de la llet. Nosaltres no hauríem de continuar pagant les millores de les fàbriques. Quan dic això em refereix que és en el preu, que s'hagin de fer inversions i que ens hagin de pagar nosaltres. Són preus baixos. D'aquesta manera s'asseguren la comercialització de la llet mallorquina al Manco uns anys més. Clar, està curíssim, no vam fer aquesta inversió per un any. Nosaltres hem d'intentar que puguem mirar d'aguantar el temps que puguem si és rentable. Sempre que sigui rentable. DAM encara no ha fet públic quin cost tindrà el nou projecte. Fonts no oficials creuen que les inversions podrien arribar a ser milionàries.